l'entorn de circulació. Les modificacions que introduïm no atenen a la rebaixa o a l'increment de la fiscalitat en el seu conjunt, sinó que el que atenen d'una forma més palesa que l'anterior és a la redistribució de la càrrega fiscal dels veïns. L'impacte econòmic que suposa aquestes modificacions estem parlant d'inclús augmentar un 0,05%, al voltant de 800 euros, la recaudació respecte de les dades de 2015. De manera que el que estem donant compliment és a la nostra premissa de qui més tinga, qui més contribuïsca. Per això reduïm o mantenim l'impost en els turismes de menys de 16 cavalls fiscal. Aquests turismes suposen un 95% dels vehicles que roden el nostre poble. Respecte a la resta, aquest 5% són o es tracta de turismes d'alta gamma i de gran ciutat, que no només suposa una gran capacitat econòmica de qui el té, sinó que també suposa un major consum de carburants fòssils. Per tant, augmentem en aquest tram, incrementem la quota a pagar, però la incrementem significativament igual que la que està establerta per als pobles veïns o limítrofes. No hem fet res que no siga d'aplicació d'altres localitats. Respecte de la taxa de l'escoleta infantil, es tracta únicament d'adequar la realitat a allò que estava cobrant-se, a la realitat d'allò que estava cobrant-se a la normativa o l'ordenança que regula aquesta taxa. Així, ajustem la taxa als 85 euros. Ens trobàvem en una situació un poc anòmala. La taxa estava establerta en 230 euros, però per decret d'alcaldia tots els anys es decretava cobrar només 85. Per tant, considerem un poc incoherent aquesta postura. El que hem fet és la realitat que ja teníem, adequar-la a l'ordenança. Aquesta modificació no té, per tant, cap efecte en la fiscalitat o en els ingressos. I l'altra modificació que fem respecte a aquesta taxa es tracta simplement d'introduir o normativitzar, possibilitar el preu per al servei de menjador, tal qual ja s'estava fent. I no estava regulat, no estava contemplat, es cobrava sense estar en la normativa i el que fem és afegir-ho. Respecte de la taxa esportiva, de l'únic que es tracta és hem considerat oportú llevar el preu que estava fixat per a la sauna, atès que era un servei que fa ja molts anys no estava servint-se, per tant estava un poc obsolet aquesta contemplació. Tal com hem dit abans, també hem fet una altra modificació de fruit d'escoltar el poble, als nostres veïns, i així hem introduït la possibilitat de pagament exclusiu per la utilització només del gimnàs, establint un preu de 18 euros mensuals. Aquest preu ha estat fixat després de demanar els informes tècnics en concret de Robert i la viabilitat del sosteniment del servei. Es tracta també de tindre en compte que s'ha pogut, o entenem que es pot fer aquesta modificació només de cobrar pel servei del gimnàs, en atenció que és una pràctica en la que no està donada o no està donada per un monitor. Les altres disciplines gimnàstiques sí que les imparties i per això considerem que en aquest cas específicament sí que podríem atendre aquesta petició i així ho hem fet. Per tant, totes aquestes són les modificacions que portem aquí. De la paraula. No tenim cap comentari. Passem per dalt de la parafa de la introducció, de la Jorge, de que pel bé del poble, si passem ja a parafa i anem al gran, anem a la qüestió, perquè de la parafa hem de poder parlar i com no és la qüestió és l'aprovació provisional de les ordenances que du l'equip de govern al ple. Respecte a l'IBI, no hi ha res. Estem en el 066
el disseny del 65 és senyal també que es fa. Pensa bé que si l'Ajuntament té possibilitat perquè s'ha millorat la recaudació, s'han millorat els ingressos i els gastos i la situació econòmica evidentment va millorant i es poden abaixar, doncs com més millor. No és un impost que nosaltres tinguem, que el poble parli, l'Ajuntament de Genocs tinguem especialment alt, em sembla que sí, està bé, nosaltres no tinguem res que dir. Respecte al que està dient de la nova aplicació per a totes aquelles viviendes que tenen aquesta instal·lació, que podríem dir plaques solars, amb la finalitat, que d'alguna forma ja està regulat per la llei des del moment que va entrar en vigor l'any 2009, jo hi diferenciaria. Aquesta rebaixa que voleu fer, jo demanaria que estudiareu una rectificació perquè per a mi hi ha tres conceptes diferents. Uno són, no per a nosaltres, no estan mirant, uno són tots aquells que tenen una instal·lació en una finalitat lucrativa. Perquè si tu tens una nave i l'has instal·lat tota en plaques solars i el que estàs fent és venent aquesta energia, si estàs venent aquesta energia, la bonificació no hauria de ser la mateixa. Jo això no donaria ninguna bonificació en el IBI. Però bueno, se ho estudieu. Jo això no us en donaria. Després, a tots aquells que estan obligats per llei, la normativa ja és des de l'any 2009, doncs pràcticament en un puesto tenen bonificació. Però bueno, com la realitat és de veres que mitjançant aquesta inversió que han fet en el moment que han fet la instal·lació, doncs sí que és cert que menys CO2 a l'espai que estan enviant, doncs podríem estudiar una bonificació no tan gran, del 30% com diu Correlos, però podríem posar el 20% de bonificació. Aquesta seria la segona part. I la tercera, que m'està lligant situacions més o menys iguals en molts puestos, i és molt difícil que passen les bonificacions del 20%. Doncs jo establiria. Per a tots aquells que voluntàriament fan aquesta inversió i no tenen ninguna obligació de fer-la, jo els bonificaria, llavors els proposaríem es bonificar el 20%. Per als que tenen obligació de tindre ja per llei, perquè han construït en els últims anys, faríem un 10%. I per als altres no faríem bonificació. I aquesta seria la nostra proposta a l'equip de govern. Després, n'hi hauria que definir molt bé quin tipus d'instal·lació és i quin sistema de revisió o d'inspecció té l'Ajuntament per això. Si n'hi ha que tindre un tècnic especialitzat en això, que quan hi hagi una demanda d'algun veí o tingui que certificar d'alguna forma que la instal·lació que la instal·lació està adequada a la normativa que té que estar, però jo la complicació la veig aquí, no veig altre tipus de complicació, però estaríem d'acord en que es feien aquestes modificacions als tres tipus i també volia preguntar quina rebaixa suposa aquesta modificació encara que sigui mínima en la recaudació de l'IBI i si, evidentment, senyor secretari interventor, tenen la possibilitat de poder assumir aquesta rebaixa en els pressupostos. Uns 100.000 euros. Uns? 100.000 euros. Doncs sí que sí. Per tant, nosaltres, en aquest primer punt del tema de l'IBI, en la proposta de l'equip de govern actual, s'estendria. Si s'accepten aquestes modificacions, podríem votar a favor. En el segon, quan estem parlant de la modificació de l'ordenança fiscal de vehicles, també estem d'alguna forma tampoc és finalment la mateixa i tampoc volíem deixar-lo estar i tindríeu l'abstenció també. En l'altre punt, en el de l'aprovació de les taxes de la modificació de l'ordenança fiscal de piscines i instal·lacions esportives, estaríem d'acord amb la proposta que ha fet el grup i votaríem a favor. I en la de l'escola infantil també tindríem l'abstenció. I respecte al que ha dit el conseller d'Hisenda que l'anomalia de la taxa estava en 230, no és ninguna anomalia.
taxes són per a cobrir serveis. Un servei té que cobrir-se en les taxes de l'usuari. La diferència entre un impost i una taxa és aquesta. Les taxes són serveis, els serveis tenen que ser, diguem-ne, la taxa té que cobrir la totalitat del servei i nosaltres sempre hem considerat que la taxa és el cost real del servei, que són els 230 euros, però que si hi ha un servici que n'hi hauria que primar en aquest poble, per exemple, així n'hi ha diferents en tots els governs que han dut aquest endeutament, ha sigut el tema de la guarderia municipal. Nosaltres sempre hem pensat que si hi ha un servici que té que tindre una taxa el més baixa possible, però clar, sabem que és deficitària i que l'Ajuntament té que assumir sempre un percentatge. En aquest moment estem parlant que sol ser uns 30.000 euros a l'any deficitària. És probable que quan acabem l'any, un any siga més deficitària, perquè almenys els alumnes probablement siga més deficitària. Per tant, nosaltres s'estendríem també en aquesta modificació, en aquesta proposta que ha fet el Departament. Respecte al que ha dit de l'anomalia era que hi havia una resolució d'alcaldia que anava contra la vengança. En qualsevol cas, el suport jurídic no està molt clar ni d'una forma ni d'una altra. El que hem volgut plasmar és no fer una resolució d'alcaldia contra el preu ni marcar la vengança. En els dos casos no està molt clar. Així de manera... Així ja per anunciar l'interventor ja han certificat això. Disculpa que ja, però el secretari interventor no ho veu. Pensa que no? Sí, no. En qualsevol cas, de les dues formes, crec que tampoc és massa correcte. Sabem que tampoc és un suport jurídic gran, però hem decidit fer-ho d'aquesta forma. Al final, el que fem és que els usuaris paguen la mateixa quota del mateix. I respecte de la bonificació per aprofitament... Sí, volia simplement matisar. Vostè que pensa que aquesta bonificació del 35%, els béns immobles que tinguin estos aparats eficients d'aprofitament de l'energia solar, discriminaria vostè entre una vivenda habitual i una empresa o un negoci que es dedica a... Sí, jo parlo del que vol fer un negoci en això i ven la instal·lació. És molt sorprenent perquè inclús en l'IBI té unes bonificacions obligatòries i estan aquelles que es destinades únicament i exclusivament per a empreses que estiguen en el poble i que es dediquen a certs sectors d'activitat. És a dir, que el que pretenem no només és afavorir l'impost, el tribut que paga cada veí, sinó també les empreses, perquè considerem important atraure al poble empreses que puguen ser més eficients o que tinguin un sistema productiu més energètic o que donen valor afegit, no només l'empresa tradicional, sinó que volem també captar o que empresaris del poble no se'n vagin a altres poblacions en què sí que està establida aquesta bonificació. Per tant, el motiu és això. No és qüestió d'afavorir així o de manera, sinó simplement atraure treballadors. Pensa que no m'has entès. No m'has entès. Us explica vostè millor. No, jo m'ho he explicat molt bé. Els tres tramos es tindríeu en compte i no es tindríeu en compte. Tres conceptes diferents. Una publicitat, o faríeu per a tot el món el 35%. En quasi ningú ajuntament, us ho dic perquè podríeu fer potser un estudi una miqueta més profund del tema. Tot aquell que és obligat, jo a més considero que, com és una cosa bona, perquè al final el que estem eliminant és emissions de CO2 a l'espai i es bonificaria. Però es bonificaria un 35%, es bonificaria un 10%, com que la normativa ja és obligat tindre aquesta instal·lació. Aquell que fa un esforç, que no tenim una obligació de tindre i el fa, doncs jo li donaria un 1%. Aquí s'està fent un esforç en una instal·lació que no tenim una obligació de fer, però que té l'obligació de fer, doncs no té l'obligació de fer. I si pots bonificar-li, doncs li bonifiques. Jo m'estime més que li bonifiques a uno
que estigui al quadre que no tingui cada gallet, que hi ha uno que per la direcció ha tingut que modificar, instal·lar això. A veure si... Aquesta modificació no atén Voleu el 35%? no sé Voleu el 35%? si El nostre vot és l'abstenció. Això ho hem decidit poder dir, tampoc és tan representat, el 35,20, i també el primer any anem a veure com funciona, i l'any que ve també ho podem modificar. I un altre tema que tindríeu que estudiar és durant quin temps, perquè això no és per tota la vida. Això és un altre concepte. Això les ordenances poden aprovar anualment. Conforme vagi funcionar la cosa, conforme vagi evolucionant la cosa, podem modificar. En totes les ordenances que hem llegit i tots els estudis que hem vist, està modificant-se durant 2 anys, durant 3 anys, és un incentiu inicial, però que no és per tota la vida. Ho acabem de dir, anem a veure com evoluciona la cosa. Molt bé. Mantenim nosaltres conforme estem i provarem la cosa i l'any que ve analitzem el resultat i les circumstàncies. Per tant, vostè entenc que no canvia el sentit dels vots. Abstenció, abstenció, sí i abstenció, no? Correcte. Abstenció, abstenció, a Sí, favor i abstenció. abstenció. D'acord, passem al punt número 6. Aquest punt ve determinat perquè la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports farà una ordre que es programa xarxa llibres, a la qual els ajuntaments i entitats menors poden adherir-se. Este govern creu molt interessant i molt important adherir-se a aquest programa i se sotmet a votació l'adhesió al programa xarxa llibres del programa. Per part de Compromís estem completament d'acord perquè és una mesura que no exactament així, perquè ja tenia treballant també alguna cosa semblant i al treure-ho conselleria, considerem que és aprofitat i perfectament estem d'acord amb això. Bueno, Senyor Forat? a favor. A favor de... Passem al següent punt, Junta de Govern. A veure, després d'uns mesos de govern i analitzant de manera profunda el funcionament com a govern, aquesta alcaldia, amb l'aprovació de la majoria dels membres del seu govern, ha cregut convenient, tot i que és un obligatori i tot i que van dir que no formarien Junta de Govern local, però l'alcaldia creu convenient perquè d'aquesta forma crec que millorarem la gestió que fem com a govern, tindrem, crec que, una major eficiència i serem més àgils i en algunes ocasions sí que aquesta alcaldia troba a faltar aquesta agilitat en algunes ocasions en les quals s'enfronta a la gestió. Per tant, he modificat la meva opinió, modificat-la en el meu sentit i vaig proposar al meu govern formar la Junta de Govern local. La gran majoria està d'acord i per això sometem a votació del ple la formació de la Junta de Govern local. D'informar, la seva composició serà de l'alcaldia serà la presidència i els membres de la Junta de Govern seran els 3 tinents d'alcalde. L'alcaldia delegarà a la Junta de Govern local diversos punts, que serà de l'article 21.1 de la llei reguladora del base de règim local, l'apartat G, és aprovar l'oferta d'ocupació pública d'acord amb el pressupost i la plantilla aprovats pel ple, aprovar les bases de les proves per a la selecció del personal i per als concursos de provisió del lloc de treball distribuït les retribucions complementàries que no siguin fixes i periòdics. En el seu punt J, les aprovacions dels instruments de planejament i desenvolupament del planejament general no expressament atribuïdes al ple, així com l'altre instruments de gestió urbanística i dels projectes d'urbanització. En el seu punt N, o apartat N, sancionar les faltes de desobediència a la seva autoritat o per infracció de les ordenances municipals, excepte en els casos en què tal facultat estigui atribuïda a altres òrgans. I en el seu apartat O, aprovació dels projectes d'obres i serveis quan sigui competent per a la seva contractació o concessió i estiguen previstos en el pressupost, excepte els quals siguin objecte de contracte econòmic. I també la contractació d'obres i serveis i subministraments que siguin de la seva competència i estiguin previstos en el pressupost, excepte els quals siguin objecte de contracte econòmic. Vull destacar que només se deleguen competències de l'alcaldia a la Junta de Govern local, no se delega res del ple. La seva periodicitat
serà, en principi, el primer dilluns hàbil de cada mes, i l'alcaldia proposa l'indemnització per la seva assistència 30 euros per sessió. Per part del compromís estem d'acord. Partit Popular? Todos el día, pero bienvenido al mundo real. Això és la realitat. Nosaltres sabíem que això no va passar, sabíem que això no tenia sentit, però bueno, bienvenido al mundo real. Ja has vist el que és l'administració, ja saps el que és l'Ajuntament i ja saps la dificultat que tenen. Jo un alcalde, com ha sigut l'alcalde, el vaig a respetar i el vaig a entendre sempre. Per tant, és una competència que té això i no vam estar en contra d'això. Nosaltres creiem que aquesta Junta normal, perquè és que és normal, és Junta normal. I respecte als membres, també és una decisió del propi alcalde i ell nombrarà a qui tinga que nombrar. Ja s'ha dit, m'imagino que seran Tomàs Emilio i Quique. Sí, són les festes de l'alcalde. Tomàs Emilio i Quique i tu, i ja està. Nosaltres és l'extensió del nostre grup, ja entenguem perfectament la relació. Perfecte. Nosaltres podem aprovar. I després el punt 8è de la sessió de l'ordre del dia és acceptació sessional per una persona en concret, el meu Fàbrec Gascó, que està parlant de l'Hospital del Cel, que és un primer jurídic. Sí, si no vols, tinguem claríssim, ho hem estat estudiant i perfectament acceptem. Lo que sí es una pregunta, si permitió, y una problema aclarir. Pasamos al informe del técnico, el técnico recomana el constituir una balsa en la futura urbanización. Entonces recomana, pero la decisión, en la petición que fa el propio Leguín, diu que sí, que ells comprometen a escriturar los núcleos de la val i la postura ni en torno a la val. En principi el que estava dient els tècnics, el que passa que ho havien fet per l'informe era que com això pot ser indefinit, fer una espècie de compromís que es vagi a constar en l'escriptura i que tingui accés al registre, comprometent-se a fer-se càrrec de l'organització el dia que s'hagi de fer. Sí, Com una ficció, perquè té que fer la declaració d'obra nova antiga per legalitzar l'escriptura i portar-lo al registre. I fer-ho constar com un compromís que ja ho va estar parlant en càmera que algunes vegades s'ha fet amb la Xina. O sea, que pasar de la val a un compromiso per ejemplo. Sí, no, si es fa que no faríem nosaltres. També no sabem la situació econòmica de la persona i tampoc és qüestió de fer-li córrer un gasto. Si hi ha un compromís firmat, escrit i nosaltres seria això.